En el programa d'aquesta setmana us oferim els reportatges de la segona prova del rànquing gironí de pitj empat des del camp de Mastorrelles, al Baix Empordà, el primer torneig de la botiga Golf Square des del pitj empat de Franciac, i recuperem l'Open de Catalunya de pitj empat des del camp de Vallromanes. I recordeu que al final del programa us oferirem l'agenda de pitj empat dels propers dies. Que es havia fet antigament, els més antics ja l'havien jugat, ara s'ha recuperat i bueno, molts jugadors importants d'aquí li volem donar doncs, recolzament. És una idea estupenda perquè és la manera de conèixer molts camps, de contactar amb gent diferent, amb gent nova i, bueno, i a la vegada doncs, vas aprenent aquest joc que, bueno, que la gent que sàpiga una mica de què va veurà que no se n'acaba de saber-ne mai. I, bueno, i que és fantàstic, i que és bueno, molt agradable, i sobretot en un dia com aquest i un camp com aquest, és ideal. Pues és un orgull, com a gironí, que es faci un circuit així, perquè es demostra la gran qualitat de jugadors que tenim per aquí a la zona. És el primer any, espero que això segueixi. Trobar-nos a tots els de la província, que ens escampem molt i llavors aquí a casa juguem molt poc. Anem molt a fora i aquí ens acosta. Fama de tindre un camp molt bé i un dels millors greens que hi ha aquí, perquè són molt ràpids i són molt bons, i bueno, i si ens acompanya el temps d'avui, pues algú meravellós. Perquè el meu marit ja va començar i jo doncs, amb el temps m'hi vaig anar engrescant. I llavors el meu nano també, que ha sigut campió de Catalunya per equips 2 o 3 vegades, i llavors doncs, bueno, ho portem ja molt de molts anys a casa i ens agrada molt. Pues perquè m'il·lusiona molt, m'encanta. És el joc que més m'agrada. Jo crec que aquest circuit, a part de passar-t'ho bé, es competeix, però es competeix en un ambient d'amistat, que fas la partida i t'ho passes bé i gaudeixes del dia. Perquè estàs tot el matí fora, o tota la tarda, o tot el dia, perquè llavors també a vegades anem a dinar, i fem un grup molt maco de gent, i és una manera de socialitzar-se doncs, molt en aquesta època de la vida, que ja hem deixat de treballar. Fantàstic, perquè el que hem de potenciar és la nostra lligueta, no? Tot i que nosaltres ens movem per tota Catalunya,
però és una manera de que quedem i ens veiem tots i, bueno, és una manera de jugar pressionats, però amb un pèl menys que els campionats oficials de la federació. Trobo que sempre és interessant jugar nous camps per poder jugar. No oblidem que això és una zona turística i venen de molts altres llocs, tant d'Espanya com de fora d'Espanya, tant a l'estranger. I sempre és interessant. El conèixer més, el poder aprofitar d'aquest clima que tenim tan meravellós, doncs és impressionant. Doncs aquest cap de setmana s'està disputant un gran torneig, que és de Golf Square, la nostra botiga. Intentar doncs, donar-nos a conèixer, bueno, que ja tocava posar una botiga a Girona. D'això n'estem molt contents i, a més del procés que estem aconseguint. Hem aconseguit avui reunir a tota aquesta gent. El que hem volgut fer amb aquest torneig, sobretot, és cridar l'atenció no només a la part de Girona, sinó també a la part de Barcelona, perquè molta gent ve a veure'ns aquí. Volíem intentar captar aquesta gent que sabrem que podem comptar amb ells. I hem aconseguit que portin altra gent nova que han pogut veure quin és, en què consta la nostra botiga i els diferents ventalls que podem donar. Time I'm blessed, you don't wanna get me mad. If I ask what's good, please don't go on at your bad. You see your mom, I don't wanna make her sad. El tipus de modalitat de joc que avui hem fet és algo diferent. Per què? Perquè nosaltres som diferents i hem volgut fer el rotllo pro-am, no? Que és com hi ha un capità, que és el que organitza una miqueta el seu equip, i juguen quatre junts. D'aquells quatre jugadors, doncs, el que fem és escollir les dues millors boles, contra la del professional, vale? I després contra una de les millors tres amateurs.
sigut una modalitat brutal, molt divertida, la gent està supercontenta i, de fet, ens han demanat, sisplau, feu l'any que ve el mateix perquè ens ha encantat. Han disfrutat moltíssim i, a més, hem tingut la sort de tenir un dia perfecte. Golf Square és més que una botiga. Com podria explicar? Molt fàcil. No només trobes una botiga, com trobes a qualsevol altra, no? Que tens la roba, tens els pals... És algo més, és un moment de diversió en el que no només estàs comprant, sinó també estàs ben atès, ben assessorat i pots agafar, jugar amb el Flyscope, jugar amb a qualsevol camp del món, amb un moment de diversió amb els teus amics, disfrutar de fer un toc, de fer un cafè i d'inclús fer alguna classe. És que ho tenim tot en allà. El premis ha estat brutal, però per què? Perquè hem tingut l'ajuda de totes les marques que han confiat en nosaltres. Totes aquestes marques que estem treballant amb ells a la botiga, des de Tyler, Pink, Footjoy, Callaway, me n'oblido, els diria totes ara mateix, però a tots els agraïm moltíssim la seva confiança. Han fet que puguem fer un campionat en molt bones condicions. Així que què més podem demanar, no? La gent s'ha anat a casa amb un piló de regals. Nosaltres ens hem sentit super a gust amb ells perquè els han acceptat superbé i bé, esperem que l'any que ve podem tornar a repetir el mateix perquè ha estat un èxit. El 7 i 8 d'abril es va jugar el Pitch and Putt by Romanes, al Vallès Oriental, el 12è Open Internacional de Catalunya de Pitch and Putt. Hitting on my window pane, I must have seen it coming, I could feel it on the inside. Caught up in these bad times, getting by on a nickel and a dime. Aquesta competició forma part del calendari de la Federació Internacional de Pitch and Putt, FIPA. Participaven jugadors provenients d'Irlanda, Noruega, Suïssa, Andorra, França, País Basc i Galícia. En les edicions anteriors, els guanyadors van ser l'irlandès William Buckley, el 2004, a Tallà, Marçal Moré en el 2008, a Handicap 1, en el 2011, a Mas Pagès, i en el 2012, a Papalús, de Lloret de Mar,
Joan Poc en el 2009 a Lleida, Marc Garcia en el 2010 a Sant Cebrià, Jordi Saborit a Tallà el 2014 i l'irlandès Liam O'Donovan en el 2013 a l'Ampolla i en el 2015 a Lleida. En el 2016 el guanyador va ser Dani Jiménez i en el 2017 l'Enric Sanz. El format de la competició era de divendres entrenaments, 36 forats dissabte i 18 diumenge. Les distàncies i normes a aplicar en la competició eren les normes FIPA, que estableixen que es pot jugar amb 3 pals i que la distància màxima d'un forat és de 90 metres, per un total de 1.200 metres en el recorregut de 18 forats. El temps a la competició va ser d'alguns ruixats dissabte i diumenge, i vent dissabte a la tarda, però en cap moment es va haver de suspendre la competició, tot i que les prediccions eren força negatives i feien perillar que la competició es pogués jugar a 54 forats. La categoria absoluta en la primera volta situava líder el català Emili Sanmartín, amb un magnífic resultat de 47 cops. I per darrere el seguia l'irlandès Tommy Hanley amb un cop més. I always enjoy it. We come every year and the first time I got in contention and thankfully I got over the line and we'll be back again next year. A la segona volta, dos jugadors van lluir amb llum pròpia pel magnífic resultat. Era en Tommy Hanley, que feia l'estratosfèric resultat de menys 10 en 18 forats, i el seguia a prop l'Amador Rodríguez, amb menys 9, amb una magistral lliçó de pat. Te sale la partida que te sale, porque es que hacía un viento increíble, y aquello que te sale, y el pat que entró. Lo principal aquí es que, en la medida sepa, normalmente siempre vas a green y si te entra el pat es donde te saca. A falta només de 18 forats, Hanley era líder en 92 cops, seguit de Sanmartín en 96 i Rodríguez en 98. En l'inici de la darrera volta, es feien forces birdies pels tres primers classificats, que feia que Hanley mantingués una diferència a mig recorregut de 5 cops. Bueno, ell ha jugat a un nivell estratosfèric, però jo crec que també la clau ha sigut a la darrera volta. Hem començat tots quatre molt forts, i en quatre forats, per exemple, jo anava 3 sota, em sembla que ell anava també 3, i després jo he agafat una sèrie de forats fins al 17 i el 18, que no m'he acabat de robar el meu joc. En els darrers forats, una lluita constant de Sanmartín i Rodríguez per a retallar cops amb el líder va fer que la segona posició es decantés en el darrer forat per a Sanmartín, a 3 cops del campió, i Rodríguez quedés tercer a 4. Bueno, jo crec que la clau ha sigut, l'Amador s'ha posat al davant i portava 2 cops d'avantatge. I hi ha hagut un moment que he consultat quins resultats finals hi havia, era un moment que jo anava 13 acumulat i hi havia diversos 11 allà a casa club i estava amb el tir del 17. I en aquell moment he pensat, dic, noi, barraca, que no tenim res a perdre. Llavors l'Amador ha fet part al 17 i jo he fet verdi i llavors hem sortit del tir del 18. Jo sortia davant, he intentat deixar-la a prop, he tingut la sort que m'ha sortit un bon cop, l'he deixat uns 2 metres i alguna baixada. L'Amador ha fallat una mica per la dreta,
Li vull reconèixer que ha tirat valent a ficar, o sigui, ole per ell, que no ha tirat pas a fer dos pats i a assegurar l'empat. Jo he ficat el meu Verdi i llavors ell ha fallat el pat i això m'ha donat la segona plaça. Crec que la clau ha sigut això. Per darrere, com a quarts, quedaven empatats en 151 cops Jordi Saborit, Manuel Amor i Shane Murphy. La categoria femenina, la guanyadora va ser Glòria Ruiz, amb 160 cops. Amb 6 cops més, quedava Abby Nation, qui va començar molt bé la competició amb 51, però en els 56 i 58 posteriors va fer que no pogués superar la campiona. Ruiz va anar de menys a més, en fer 56 cops, 54 i 50 respectivament. Doncs les primeres voltes em va anar més o menys bé, vaig començar bé i la segona bastant bé i l'última m'ha anat perfecta i que ha sigut la guanyadora. Tercera posició quedava empatada la local Pilar Montero amb Maria Àngels Taulats. En la categoria sènior per a majors de 55 anys guanyava Amador Rodríguez en 14 cops sota par, però en quedar tercer de l'absoluta cedia el seu lloc a Fidel Soler, que en va fer menys 8. L'acte de cloenda i entrega de premis va ser presidit per Víctor Moscatel, president de la FIPA, l'alcaldessa de Vilanova del Vallès, Yolanda Lorenzo, i el tinent d'alcalde i regidor d'Esports de Vallromanes, Josep Maria García. El president de la Federació Catalana de Pitx Empat, Jordi Torrent, i Maria Rosa Pérez, en representació del Pitx Empat Vallromanes.